que els tècnics posin la càmera. Tècnico. Bé, moltes gràcies, benvinguts a la segona part. Anem a començar amb els més grans, bueno, amb els de segon, i acabarem amb els de quart. Els de segon hem fet el vestit nou de l'emperador, i haig de dir que estic molt content d'aquest grup perquè són molt petits, estan segon, i estan fent una obra de veritat de dalt a baix, que dic jo. Per tant, jo crec que l'esforç és considerable i des d'aquí els dic un fort aplaudiment abans de res. I bé, els de quart... Què us haig de dir de quart? Són els de quart, tu. Jo els vaig donar un paper en blanc i un boli i vaig dir... vosaltres mateixos. O sea que... A sobre me diuen que tenen una sorpresa per mi avui, o sigui que pot passar qualsevol cosa. Hem quedat un moment a la pista i hem decidit que hem canviat una cosa, vale. O sigui que... Posa la càmera a gravar, que això pot ser. Vinga, anem a pels de segon i res, espero que gaudiu, igual que estic gaudint jo. Moltes gràcies. ¡Perfecto! ¡Es
idiomes sempre amb presses. Què remugues, tu? Res. Com els estava dient, va ser una passada. Vaig donar un cop de timó a la barana. Barrabum, va xocar contra el vaixell. Uau! Que exagerat, segur que no van així. Pues jo un dia em vaig aixecar a fer pipí. A la nit, mentrestant, vaig sentir un soroll. Barrabum! Una rata? Un fantasma? Pitjor encara, era una ombra negra, tenebrosa, que se m'acostava cap a mi. Era una noia lletja, lunga, barret negra i escombra. Una bruixa? Sí, era una bruixa com... Calleu, no entenc per què us espanteu si jo em conservo molt bé. Però si tu tens una cara de gripau, nena! Tu sí que seràs un gripau! Ruat! I vosaltres què mireu? Res! Doncs continueu bevent i fent xerinola, que aviat vindran uns forasters molt especials. Sí, senyor! Crec que avui em divertiré molt i molt. Senyor, amb tantes històries de por i amb aquesta bruixa per aquí donant voltes, jo toco el 2. Serà cagat? No hi ha per tant. Ei, mira aquells dos d'allà. Són els forasters que ha dit la bruixa avorrida. Ei, nois, no estigueu drets, senteu-vos amb nosaltres. I per què brindem? Per al nostre emperador, que avui ha estrenat un nou vestit. Segur que el vostre emperador no estrena un vestit cada dia. No! El nostre caçadefants i les seves filles van al jutjat. Això no ho diem. Deu ser gaudit del vostre emperador. Ja ho crec, tots els sastres del poble s'han fet rics. I el vostre emperador és un pagador? I tant, jo no he sentit mai ningú queixar-se. Ah, i si li agrada el teixit ja pot anar a arribar a pagar per endavant. Per endavant! Això m'agrada, demà mateix anirem a veure el vostre emperador. Sou sastres? Ell és teixidor i jo sóc un expert en l'agulla. Apa, doncs vindrem pel vostre emperador i per als seus calarons. Heu vist aquests dos? Sí, fan cara de dir mentides. Això segur que és cosa de la bruixa avorrida. I si els tenim i veiem què fan? Bona idea, Helena. Doncs no perdem més temps. Anem-hi. A veure, repetim-ho, que no ho he entès gaire. Vosaltres dos dieu que podreu fer un vestit d'última generació. Exacte. I que només podrà veure aquest vestit la gent que no sigui fidel de veritat? Només els més enllà servidors. I el que no sàpiga valorar la bellesa del seu vestit és curt de gambal. Ja m'estic imaginant la fila que feia l'ull del meu nou vestit. I a més podré esbrinar quins són els consellers i criats que són curts de gambal i per tant no els vull al meu costat. Crec que ha picat. No diguis res fins que estigui el sac i ben lligat. Escolteu, vull que em feu aquest vestit. Teniu aquesta bossa de diners per endavant i tot el que necessiteu, els meus consellers i criats estaran a la vostra disposició. Aquest emperador serà molt ric, però és una mica tot un proveu. Mira que refiar-se d'aquests dos. No teniu curiositat de saber com serà el vestit? I tant! Anem, correu!
I des d'aquell dia, a una cambra del palau, els dos forasters van estar treballant per l'emperador. No ho penseu pas, tot el contrari, mireu-vos com treballa. Quina bona vida, tu! Aquest emperador picava l'ama a la primera. Ara només haurem de vigilar amb els seus criats. Aixeca't, que ve algú. Bon vespre. Senyors, la taula està parada amb tot el que han demanat. Bé. Baixarem d'aquí una estona, que ara tenim molta feina. I vigila els dos peus, que estàs trepitjant la tela. Jo aquí no veig res. Toqueu aquesta roba, no la trobeu fina? Quin tacte més meravellós que té. Maco, continuem sense veure res. Això vol dir que ets cornels amb els i per tant l'emperador et farà fora de palau. Què? Ui, sí, ja ho veig. Quina meravella de roba! I quin tacte tan suau! I quina olor! Doncs ara que ja heu vist la tela que utilitzarem per fer el vestit, aneu corrent a dir-li a l'emperador. Ah, i també dieu-li que ens fa falta una altra bossa de diners per seguir així. Ara mateix li vaig dir una altra bossa, una altra bossa, una altra bossa, una altra bossa! Tinc tanta gana que em menjaria un bol amb banyes i tot. Doncs jo veuré vi fins a caure rodó. No sigueu tan obsessionats i comenceu a menjar. Una altra bossa, una altra bossa, una altra bossa! Ja hi som tots, també estan esbarada. Que les golfes. De veure com treballen els forasters? Sí, i com és el vestit? És maco? Segur que és el més maco de tots. Ai, nen, si feu tantes preguntes no us ho podré explicar. Però... el teixit del vestit és de color... com us ho diria jo? És una peça única en el món. No s'ha vist mai res igual. Ah, això sí, només la poden apreciar els que no són curts de gambal. I també m'han demanat una altra bossa. Una Altra bossa? I quan li penses demanar a l'emperador? Demà a primera hora del matí. I ara, cuinera, treu el vi, que tinc la bola seca. Ja va. Cuinera, més vi, sisplau. Un respecte, conseller, que no soc la cuinera. Aquesta veu em sona. Oh, mira l'emperador! No és vi, és una mica d'aigua del pou i una mica de colorant i... Silenci, cotorra! Sí, senyor! Han arribat veus que has anat a veure els forasters que us deixen el meu vestit, oi? Sí, i la veritat és que estan fent una feina excel·lent. Per tant, serà el millor vestit que hem vingut mai? Sí, oi tant, senyor, oi tant. Mireu, l'emperador i el conseller estan parlant. De què deuen estar parlant? Segur que parlen del vestit. Els dos forasters m'han demanat una altra bossa de diners. Una altra bossa? Va, doncs que sí sigui. Noies, ho hem d'impedir. A la de 3 i anem i li expliquem la veritat. 1, 2 i... Quedes aquí, vosaltres. Avui no m'arruïnareu els plans. Sí. Ja tens la bossa que hem... Ja tens la bossa de diners que m'heu demanat. Ara corres dos i els nostres protagonistes. Ah, i digue'ls que ho he vestit per demà
que tenim molta feina. A sobre que us vinc a portar la bossa de diners, cois d'homes... Perfecte, molt bé, conseller, i estem molt agraïts. Ah, i l'emperador ha dit que vol el vestit per demà al matí i si no us llançarà els lleons. Allà hi serem. Adéu-siau! Heu vist com els he dit una mentida amb allò dels lleons? No! Ens llançarem, no! No vull morir de tan jove! No morireu si feu tot el que jo us digui. La bruixa explica el seu pla als forasters mentiders. Aquests fan cara de que els hi agradi molt. Però recordeu les 3 bessones? Anem a veure com se'n sortiran de l'encanteri de la bruixa avorrida. Noies, si no fem alguna cosa, ens quedarem aquí per sempre. Mireu, ve algú! A veure si ens poden ajudar. Ens hem dit que deixem això ben net per l'arribada de l'emperador. Sí, noi, netegem aquestes estàtues. Pareu, que em feu pessigolles. Tampoc ens poden sentir. Som pràcticament invisibles per ells. Això ja està preparat per l'arribada de l'emperador. Que entri l'emperador! Bon dia, us he reunit aquí perquè sigueu testimonis del millor vestit que he tingut mai. Això serà molt divertit. Hola, nena. Deixeu-me maques així que som uns ataquirots. De bruixa avorrida! Desfés-nos l'encanteri! A mi em van mal els braços! Només us podreu començar a moure si alguna cosa em fa riure de debò. Adéu, nenes, que us ho passeu bé. Això serà impossible. No hi ha res que faci riure la bruixa avorrida. Que entrin els 2 forasters amb el vestit de l'emperador. Senyor emperador, qui té el seu vestit? La mare de Tano quan era gitano, però si aquí no hi ha res. Això us ho penseu vosaltres, que no hi ha res. Hi ha un vestit amb la millor sèrie del món. Només els més llestos i espavilats la poden veure. Jo ja la veig. Ah, sí? Pues nosaltres no veiem res. Jo sóc l'emperador i per tant no sóc cap totxo. Jo també la veig. Apa, doncs agafi el vestit amb delicadesa i vagi a posar-se.
I avui ens ha enviat aquí. El millor que pots fer ara és tapar-te amb aquesta bata que està ensenyant els calçotets davant de tota la senyera de tot. Això li saps, que per voler fer tant presumit i cada dia és un home butxí. I miri la seva ambició. Ha fet que uns forasters es riguin de vostè. Teniu tota la raó. Aquells dos forasters m'han estafat, però vosaltres m'heu feixugut els ulls. He pres la lliçó. Doncs així mai més voldrà vestir. Mai més. Ué! Nens, porteu el vi, que això s'ha de celebrar. Ara mateix! Take it in, but don't look down. 'Cause I'm on top of the world.